Mercadona segueix apostant per la sostenibilitat mediambiental. Ara, en col·laboració amb UVSOL, renova al complet la seva línia de paper higiènic humit. El nou producte està compost per un teixit innovador amb fibres 100% d'origen natural, procedents de la cel·lulosa i biodegradables. Ha sido renovar toda la gama de toallitas húmedas que tenemos con un tejido 100% natural procedente de la cel·lulosa y que se disgrega y dispersa con el movimiento en el agua. Per al desenvolupament d'este nou producte s'han invertit 700.000 euros en buscar i adequar la maquinària. En este caso buscamos favorecer el medio ambiente, aportar nuestro granito de arena desde allá donde podemos y que el jefe esté contento con un producto de 10. El nou paper higiènic humit compta amb les màximes garanties de qualitat i seguretat. A més, ha sigut estat sota control dermatològic i pediàtric en funció del format adulto-infantil. A més, este nou producte Mercadona continua amb un dels seus principals objectius, invertir en innovació per a satisfer les necessitats dels seus clients.